pobles i vora 38.000 habitants estem en la comarca més extensa de la Comunitat Valenciana. Requena, amb vora 20.000 habitants, i Utiel són els principals pols d'atracció cultural i comercial de la comarca. Buscant somnis a la nit, vinc d'un estrany regne, vinc del teu oblit. Vos donem la benvinguda a la plana d'Utiel Requena. La gran quantitat de llogarets és l'altre tret característic d'aquest territori. De fet, Sant Antoni de Requena compta com a tercer nucli poblacional més important de la comarca. L'agricultura de secà és fonamental en aquest territori. Vinyes, raïm i vi són el principal motor econòmic de la comarca. Una tradició vinícola que es remunta en els segles i que actualment queda regulada per la DO Utiel Requena, on ens trobem. Vora 7.000 viticultors i un centenar de cellers registrats que produeixen un vi amb un gran caràcter, un color intens i molt de cos, principalment de la varietat Bobal, insígnia d'esta comarca. Estás perdiendo el tiempo pensando. Orogràficament és una comarca molt interessant al nostre territori, majoritàriament plana, és una prolongació de la submeseta sud, tot i que trencada abruptament pel Cabriol i les seues gorges. Mil·lennis i mil·lennis en els que el riu s'ha traçat camí, creant un paisatge crestejat i abrupte únic al nostre territori i que, a més, serveix de frontera natural entre la Manxuela conquense i la província de València. Por lo que más tú quieras, ¿hasta cuándo? Meandres, congosts, zigzags, una serp gegantina que s'estén durant més de 10 quilòmetres i que atresora un dels millors exemples de boscos de ribera de la Comunitat Valenciana. Y tú contestando. Les Gorges és un paisatge únic excavat per este riu Cabriol que ofereix vistes com aquesta per a aquells que vulguin experimentar una miqueta més i pujar els cims més elevats. Un entorn, una tradició, una gastronomia fusionades en una marca, Tierra Bobal, una experiència que convida a viure i a conèixer la comarca amb els 5 sentits. Patrimoni natural, cultural, històric i gastronòmic en uns pobles agermanats amb l'entorn que compta amb la distinció Starlight, perfecte per a gaudir també del cel nocturn. L'orografia determina el ritme de passeig de cada via verda. Anem! Tens el temps d'un rellotge aturat